l'Ajuntament de Mataró cedeix a la Generalitat els terrenys on es construirà el nou centre assistencial. L'ampliació de l'hospital servirà per acollir els serveis que ara mateix presta l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena. Bon vespre. És una situació que feia 2 anys que estava encallada i que ara s'ha resolt. Judit Peñaranda. Sí, la sessió s'ha fet efectiva justament aquest dilluns a la Junta de Govern local i ara el proper pas serà tant la licitació com l'adjudicació primer del projecte i després de l'obra. De seguida us en donem més detalls. Venim de seguida, Judit. Abans el que fem és repassar els altres titulars. L'Associació en Defensa del Patrimoni Cultural de Mataró segueix ferm en la decisió de no tocar Calamadrona del seu lloc, ressaltant la importància del jaciment arqueològic. Agàpit Borràs ha estat l'encarregat d'elaborar el torró d'autor d'aquest any. Amb la intenció de fer reflexionar sobre el futur de Mataró, ha plasmat 12 xemeneies de la ciutat al torró. La Unió Esportiva Vilassar de Mar juga si guanya entrar en posicions de play-off d'ascens. L'Argentona consolidaria de vèncer el liderat i el Mataró no pot perdre més partits. Tal com ara els explicàvem, després de 2 anys, Mataró desencalla l'ampliació de l'hospital que ha de poder fer les funcions que ara mateix es fan a l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena, l'antic hospital de la capital del Maresme. En aquest cas, el que ara podem fer és marxar cap a l'espai on es trobarà aquest nou hospital o aquesta ampliació de l'hospital, que és on hi ha les nostres companyes Lia Costa i Judit Peñaranda. Judit, exactament on us trobeu i, per tant, on anirà aquest nou hospital o aquesta ampliació? Doncs mireu, si això serà possible, perquè aquest dilluns s'ha fet efectiva ja aquesta sessió de terrenys de la Junta de Govern local. Això el que vol dir és que ara el proper pas ja serà tant la licitació com l'adjudicació primer del projecte i després de les obres que es construiran. Doncs aquí on som ara, just darrere nostra, en una part de l'aparcament de l'hospital i també amb el terreny que hi ha just al costat. Per tant, això aniria, diguem, com en línia recta des de la façana de l'Hospital de Mataró. Això, si ho traslladem al calendari, voldrà dir que es començarà aquesta construcció, podríem dir que es començarà a posar aquesta primera pedra el primer semestre del 2026 i que el podríem ja veure en marxa a finals del 2027. Aquest nou centre tindrà una superfície construïda de 14.000 metres quadrats i ara mateix té un pressupost inicial de 13 milions d'euros. Home, per Mataró suposa un gran pas tenir un hospital d'atenció intermèdia amb les places que realment es necessiten a Mataró i a la comarca. És un gran pas, una cosa que fa molts anys desitjàvem i que per fi ha començat a passar. Home, d'entrada, amb les 244 places que es tenen previstes amb el nou hospital d'atenció intermèdia, més les places 82 i escaig que es faran d'hospital de dia, hem de tenir, ja s'ha fet una prospecció de com ha d'evolucionar la població i en principi hem de tenir suficient. El proper pas, ara en aquest moment, i com et deia abans, ells estan revisant el pla funcional perquè totes les places siguin les acordades, perquè estigui tot en ordre, i a partir d'aquí ells començaran amb el concurs d'idees, amb el projecte, amb la licitació, tot el procés administratiu que es triga un temps. El nou hospital el que farà serà acollir els serveis que ara presta l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena, per tant seran pacients amb malalties cròniques, amb recuperacions o que també es troben en el procés final de vida. Us en donem més detalls.
L'Ajuntament cedeix a la Generalitat el terreny per la construcció de l'Hospital d'Atenció Intermèdia de Mataró, un centre que substituirà l'actual Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena i que comptarà amb 244 places d'internament per pacients que requereixin recuperacions funcionals o cures i per pacients amb malaltia crònica evolucionada o en procés de final de vida. També tindrà 82 places d'hospital de dia. El Servei Català de la Salut va demanar la cessió a l'Ajuntament el 2021 i ara, dos anys després, s'ha fet efectiva. El pròxim pas serà de la Generalitat, que haurà d'iniciar els tràmits de licitació del nou centre. El nou hospital té un pressupost inicial de 13 milions d'euros i tindrà 14.000 metres quadrats de superfície construïda. El terreny, que té una extensió de més d'11.000 metres quadrats, està situat davant de l'hospital i abasta part de l'actual aparcament provisional de vehicles. Unes notícies que ens arriben, doncs, Judit, que desencallarien una situació que ara feia més de 18 mesos que estaven aturades. Veurem com avancen i aquí ho explicarem. Gràcies. És el Dia Mundial de la Sida i des del Departament de Salut s'ha donat a conèixer que han repuntat una mica els contagis de VIH a Catalunya després d'haver anat clarament a la baixa en els darrers 11 anys. L'any passat es van diagnosticar 460 noves persones infectades amb el virus, que és un centenar més que el 2021, però Salut parla d'estabilització en la tendència de creixent. A Catalunya es calcula que hi ha més de 32.000 persones que viuen amb el virus de la sida i responsables públics i entitats denuncien l'estigma que encara és una barrera social. El 80% dels nous infectats amb el VIH el 2022 són homes, però no tots són gais. 6 de cada 10 contagis han passat en relacions homosexuals i 3 de cada 10 en heterosexuals. Un residual 1% per via endovenosa. Hi ha hagut un augment del 33% dels nous casos l'últim any, però s'emmarca en una corba que pràcticament no ha deixat de baixar des del 2011. Una tendència favorable en línia amb la resta d'Europa i de l'Estat. Tot i això, els responsables del sistema públic de salut continuen esforçant-se fins a erradicar la transmissió del virus. El subdirector general d'Addiccions i VIH de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, Joan Colom, ho ha explicat a la xarxa. Respirar mai, perquè la nostra funció és estar sempre amatents i, a més, amb aquest objectiu que deia de màxims, d'aconseguir disminuir. Encara hi ha 460 persones que s'infecten. Hem d'intentar aconseguir que això pràcticament estigui a zero. I, per tant, hem posat en marxa molts dispositius per poder-ho disminuir. Les eines més potents del Departament de Salut per lluitar contra els contagis són la detecció precoç i la píndola preventiva. Colom està convençut que Catalunya complirà els objectius 95-95-95 de l'Organització Mundial de la Salut per a l'any 2025. El 94% de les persones seropositives ja estan diagnosticades, el 90% rep tractament i gairebé totes, el 98%, tenen la càrrega viral suprimida. Pel que fa a l'Hospital de Mataró, s'hi ha diagnosticat en aquest últim any 4 nous casos de sida. El 2022 en van ser 7, la mateixa xifra registrada que el 2021. Actualment són 476 els pacients amb VIH que monitoritzen des del Consorci Sanitari del Maresme. D'aquests, el 97% reben un tractament antirretroviral. Fa 4 anys que l'Hospital de la Ciutat compta amb un tractament preventiu anomenat profilaxi preexposició amb fàrmacs antirretrovirals que s'administren a aquells col·lectius que presenten un risc especial d'infectar-se. De fet, des del Consorci expliquen que aquest 2023 s'ha dut a terme més tractaments de preexposició 78 que de postexposició 39 en aquest cas. Per tal de donar visibilitat a aquesta infecció i acabar amb l'estigma i la discriminació que pateixen les persones que la contrauen, aquest matí s'han organitzat 4 taules informatives arreu de la ciutat per informar a la població sobre quins sistemes existeixen per ser diagnosticats de VIH i com accedir a la prescripció de la profilaxi de la preexposició. Aquests punts d'informació es poden trobar al vestíbul principal de l'hospital, al Centre de Dia Salut Mental i Addiccions, al CAP Mataró Centre i també al CAP Cirera Molins. Mentrestant, i canviem de tema, es mantenen les oposicions al trasllat de Calabadrona. L'Associació de Defensa del Patrimoni Cultural de Mataró i el Maresme ressalten la importància del jaciment arqueològic, malgrat que s'hagi descartat que fos l'etapa visigòtica.
La DEPAC, l'Associació en Defensa del Patrimoni Cultural de Mataró i el Maresme, considera que els jaciments de Cala Madrona tenen un gran valor històric i arqueològic, per aquest motiu demanant que no es porti a terme el trasllat de la troballa. Segons el Consorci de Residus del Maresme, no és compatible mantenir les restes en un espai en el qual s'hi ha d'edificar el Parc d'Economia Circulat finançat pels fons Next Generation i per la Generalitat de Catalunya. Aquests són un total d'11 milions d'euros que es podrien perdre en cas que el projecte no tirés endavant. Per aquest motiu, s'han pressupostat 100.000 euros pel trasllat, però des de la DEPAC pensen que és insuficient de cara al futur. Hi ha un pressupost de 100.000 euros i això només dona per fer-les fora del parc, de l'economia circular, i deixar-les al bon recés. Qui pagarà la museïtzació? Al tornar-les a posar en lloc? D'això no en parla ningú i és un procés molt car. Des de l'entitat també recalquen la importància d'una taula de diàleg amb l'Ajuntament i el Consorci, això sí, sota la premissa de modificar parcialment el planejament i el projecte d'obra actual per combinar els dos projectes. Tanmateix, han interposat dues demandes jurídiques, una de penal per possibles defectes de forma i de contingut de la llicència d'obra i una d'administrativa al Consorci demanant la moratòria del trasllat. Dosrius treballa en dues vies per aturar la planta d'asfaltat. La mobilitat i l'urbanisme són els cavalls de batalla del govern per sortejar la instal·lació d'una activitat que el veïnat considera perillosa i molesta. L'Ajuntament de Dosrius aposta per la mobilitat i l'urbanisme per mirar d'evitar la instal·lació de la planta asfàltica. El Consorci treballa per trobar una escletxa legal en aquests àmbits que impedeixi la implantació d'aquesta activitat. A Dosrius els usos permesos fora de la trama urbana no estan regulats per un pla d'ordenació urbanística municipal i és per això que l'empresa que explota la pedrera del Rocà va haver de tramitar un pla d'actuació específic per determinar la viabilitat del projecte de la fàbrica d'aglomerat asfàltic. La Generalitat hi ha donat llum verda, però tant el veïnat com l'Ajuntament s'hi mostren contraris. Els dosriuencs alerten de l'impacte mediambiental i de mobilitat que pot suposar. Tot el que és l'organització del sòl no urbanitzable, no? I si es poden fer una suspensió de llicències urbanístiques una vegada aprovat el PAE per la Generalitat i si també nosaltres estaríem en terminis suficients com per poder fer aquesta modificació sense que se'ns passi deixin els terminis establerts per la Generalitat. Aquesta és una línia que estem esbrinant i l'altra línia és la part de la mobilitat. La mobilitat que en el projecte del pla específic, d'actuació específic, només contemplava l'entrada de la rotonda de Can Massuet, però és clar, vull dir, aquests camions per arribar en aquesta rotonda generaran una mobilitat que aquesta no va ser adjuntada en l'avantprojecte i que nosaltres pensem que serà la també una de les claus que podria ser importants. Ara com ara, l'empresa que vol fer la fàbrica d'asfaltatge encara no ha presentat el projecte a l'Ajuntament i tampoc ha sol·licitat la llicència ambiental. L'empresa encara no ha entrat al projecte per demanar la llicència ambiental, que és el projecte definitiu i l'executiu, i tenen de temps fins al 12 de maig del 2024. Tenen fins a maig per presentar aquest projecte i després començaria l'aprovació inicial, 30 dies d'exposició pública perquè es puguin presentar al·legacions. La línia de salut pública seria, segons l'Ajuntament, una de les menys viables. Ja s'han comprat 3 calibradors ambientals que arribaran a finals d'aquest any. Així es controlarà la qualitat de l'aire de la zona. Es demanarà a Salut Pública si hi ha alteracions, però consideren que aquesta via donarà pocs resultats. D'altra banda, el ple del Consell Consell Comarcal del Maresme ha rebutjat la instal·lació de la planta d'aglomerat asfàltic. La sessió d'aquest mes de novembre ha aprovat una moció per mostrar el posicionament contrari a la posada en marxa d'aquesta activitat al municipi maresmenc.
L'alcalde d'Arenys de Mar, Estanis Forç, ha participat avui a l'entrevista de Mataró Ràdio. Confessa que no es pensava guanyar les eleccions municipals amb majoria absoluta i que té una personalitat molt forta. En aquest sentit, ha deixat clar que no hi ha terme mig, estàs amb mi o no em suportes, ha dit. També s'ha referit a l'anterior alcaldessa, Anabel Moreno. Segons Forç, les relacions són inexistents i fins i tot l'ha acusat de, segons ha dit, torpedejar des de darrere a través de les xarxes socials. Nosaltres teníem clar que guanyaríem, mai ens vam pensar a tenir una majoria absoluta. Una majoria absoluta que, a part, fa que tu pots tenir majoria absoluta i haver un segon partit que tingui una oposició amb 5, 6 i forta, i nosaltres els tenim com molt dividits, perquè som 2, 2, 2, 1, 1. Llavors no hi ha una oposició clara i està tot com bastant diluït. Tinc una personalitat molt forta i és o estàs molt amb mi o no em suportes. És aquestes persones que tinc molt més que els agrado, però els que no els agrado és que no els agrado gens, eh? Però jo, mira, jo tinc les esquenes molt amples. Ella es va presentar a les eleccions, va baixar de 6 a 2, no va agafar l'acte, no es va presentar en el ple d'investidura donar la vara d'alcalde, no ha fet el traspàs d'alcaldies ni el traspàs de les regidories que portava, és a dir, que torpedejar des de darrere a través de a les xarxes socials. Els alumnes de segon de batxillerat d'Arts Escèniques de l'Institut Laia Larguera oferiran demà a les 12 del migdia a la nau Minguell un concert de dos temes i un poema musicalitzat de creació pròpia que giren entorn a la figura de Pep Amaca. Estem ready? Set, dues. Dona l'entrada a tu, Quim. Així arrencava el darrer assaig del concert que els alumnes de batxillerat d'Arts Escèniques de l'Institut Laia Larguera porten preparant durant setmanes. Es tracta d'un projecte inclòs dins l'assignatura d'Història de la Música i que busca adaptar un fet històric a les narratives actuals. En aquesta ocasió, el procés de creació ha girat entorn al lideratge femení de Pep Amaca durant la vaga del 1946 a Mataró. El nostre objectiu és que els nostres alumnes integren el llenguatge musical, la pràctica musical, per tal de construir narratives, ja siguin agafant, apropiant-se d'elements del passat, com en aquest cas la Pepa la Maca, que guiarà el nostre treball, com són qualsevol altre element. El que intentem és tornar a agafar aquestes eines perquè els nostres alumnes puguin naturalitzar el fet d'agafar i fer música per explicar-se, expressar-se o mostrar allò que porten dintre. No es tracta d'un projecte de reconstrucció històrica, sinó d'apropiació. Una de les peculiaritats de la iniciativa és que compta amb la col·laboració de Cop Maresma i del grup mataroní Every Night. Aquest darrer ha exercit una tasca d'acompanyament. Aquest grup de batxillerat d'Arts Escèniques té la peculiaritat que treballa la música de manera continuada i la creació artística, no? Llavors vam veure que hi havia com encaixava molt bé en aquest grup fer aquest tipus de projecte, no? Treballar a través de la creació artística la memòria històrica. La iniciativa ha permès als alumnes experimentar i és que per molts ha estat la primera vegada que componien una cançó o que tocaven un determinat instrument. A mi m'ha portat el poder treballar en grup creant cançons, perquè sí que és veritat que a nivell individual potser és molt diferent el procés i també poder aprendre de què és el que necessiten els altres o hi ha gent que no ha tocat mai un instrument. Jo crec que el que ens ha costat com més és com que és una revolució que va passar fa molt de temps, encara que ens puguem posar una mica a la pell del que van viure aquestes dones a la fàbrica i tal, és com molt difícil doncs, entendre-ho realment el que estaven passant i ens ha costat com molt plasmar-ho a les cançons, però crec que al final com ho hem aconseguit bastant bé. 2, 3 i... Las vostres cares són nostres.
Un cop acabat l'assaig general d'aquest divendres, al centre cívic del Pla d'en Boet, ja només queda esperar que arribi dissabte. Serà llavors quan a les 12 del migdia els alumnes de l'Institut Laia Larquera pujaran a l'escenari de la Nau Minguell per demostrar la feina feta durant aquest temps en un concert que inclourà dos temes i un poema musicalitzat, tots ells de creació pròpia. Com es posa? El tacte és el sentit més important a l'inici de la vida. Els més petits aprenen, de fet, a vincular-se, a relacionar-se, gràcies al contacte que experimenten, sobretot amb les mans i els peus. El tacte és el primer sentit en desenvolupar-se dins del ventre matern. En concret, comença a formar-se entre la sisena i la novena setmana de gestació. En néixer, el nadó veu borrós, però és gràcies al tacte que pot explorar el món que l'envolta i que aprèn a calmar-se. De fet, a l'úter ja haurà tocat amb les mans el seu propi cos i el cordó umbilical que l'uneix a la mare i que l'alimenta. A La Calma, un espai de suport familiar i de criança de Mataró, tenen clar que el tacte és vital en els primers anys de vida dels infants i posen com a exemple que quan ploren i la mare els abraça, es calmen. Per això els motiven a experimentar amb les mans, a tocar les joguines i altres objectes i a anar descalços. Segons Amor Fuente, el tacte els ajuda a percebre's com un tot. Ajuda a que es percebin com un ésser, com un tot. I això fa que puguin arribar a explorar-se. Primer ells mateixos, primer es descobreixen les mans, després es descobreixen els peus i se'ls fiquen a la boca. I això és el primer contacte que els ajuda a descobrir el món, amb les mans i els peus. Per això també la importància d'anar descalços pel tema del moviment, el moviment lliure, i és el primer nexe d'unió amb el món extern. El paper del tacte també és important a l'hora de menjar. Els últims anys s'ha posat de moda entre moltes famílies el que es coneix com a baby-led weaning, el que seria en anglès alimentació complementària del nadó a demanda. És una pràctica que es fa coincidir amb el deslletament i on s'introdueixen aliments sòlids a la dieta per poder-los menjar amb les mans. Segons Fuente, es tracta d'una pràctica amb molts avantatges per als més petits, ja que els permet que tastin diferents textures, que aprenguin a regular la seva gana sense la pressió d'un adult i a saber i decidir què els agrada. Menjar d'aquesta manera des de tan petits també té beneficis de coordinació, perquè han de mirar al menjar i dur-lo a la boca i a l'hora de mastegar. Avui s'ha presentat a la destil·leria el torró d'autor de la pastisseria Unió d'aquest any. Dissenyat per l'artista Agapit Borràs, vol fer reflexionar sobre el futur econòmic de la ciutat, però això també que vol el disseny és basar-se en les 12 xemeneies de Mataró. Trufat de xocolata negra 70% amb pasta de fruita de maduixes i gerds i cereals cruixents. Aquests són els ingredients del torró d'autor d'enguany. Com marca la tradició, la pastisseria Unió ha creat per 28a ocasió un torró de Nadal dissenyat per un artista de proximitat. Aquest any ha estat el torn de l'arquitecte i artista Agapit Borràs. L'objectiu del torró d'autor és distanciar-se dels torrons simples i tradicionals i també generar cert debat a taula a l'hora de menjar. La idea és que treguin el torró a taula, pues es crea un petit debat de suposo que els avis diran, hosta, jo me'n recordo les 12 xemeneies, es parli un petit debat i després dels nens, igual a més de veure 12 xemeneies, veuran 12 barrets de Santa Claus o 12 espelmes enceses, vull dir que es pot crear un petit debat en una taula que només que se'n parli ja estaré ben content. L'artista mataroní considera molt important dirigir la mirada cap al futur econòmic de Mataró. És ben clar que Mataró va ser un dels motors industrials del país, però va ser fa temps. Ara, en què es centra l'economia del municipi? Borràs ha volgut plantejar aquest dubte amb el torró d'enguany i per això ha adornat el torró amb les 12 xemeneies. Jo el que poso de manifest des de que el segle XIX i XX Mataró era una fàbrica, com que explica Pilar González Agapito, i que d'alguna manera aquestes fàbriques ara han desaparegut, queden les 12 xemeneies, però la pregunta és, bueno, quin és ara el motor econòmic de la ciutat, no? Si és, doncs, un dormitori de Barcelona, on realment l'especulació és molt forta, o bé és dormitori dels municipis més rics del Maresme que estan a la perifèria de Mataró,
I tot això ens ha de fer pensar. Per reivindicar el sector agrari de la ciutat, s'ha farcit el torró amb una pasta de maduixes de quilòmetre zero i se n'ha reforçat el gust amb gerds. L'actor mataroní Pep Plaza té entre mans diversos projectes pel 2024. Entre ells hi ha la gira del muntatge El Substitut, que s'ha pogut veure amb gran èxit fins aquest novembre a Barcelona. Aquesta setmana hem pogut parlar amb ell sobre la seva professió i sobre els seus plans de futur. La Beti, d'on ens explica? Pep Plaza va començar la seva carrera com a humorista i com a actor còmic fent teatre amateur aquí, a la Sala Cabanyes, on som ara, i també a diverses ràdios locals d'aquí del Maresme, com Ràdio Argentona i Ràdio Arenys de Mar. Però l'oportunitat que li va canviar la vida li va arribar al 2001, quan va fer el salt a la televisió. Es va presentar al càsting del programa de TV3 7 de nit, animat pel seu amic, el periodista Espartac Paran, i va assolir, va superar aquest càsting. A partir d'aleshores va començar a treballar tant en aquest programa com a d'altres de diversos mitjans generalistes, entre ells RAC1 o Antena 3, fora de Catalunya. El que explica de la seva professió és que no renega de la televisió. Ara ell és l'home de les mil cares, és capaç d'imitar dins de la petita pantalla, l'hem vist moltes vegades, doncs, personatges tan diferents com Pedro Sánchez, Quim Monzó, Bertín Osborne, fins i tot Joan Pera, actor també mataroní, però diu que el que més li agrada de la seva professió és poder ser dalt d'un escenari i compartir aquesta experiència amb el públic, sentir les seves rialles i els seus aplaudiments al final de l'espectacle. Sí que reconeix que la seva professió és complicada perquè no és fàcil fer riure, és més difícil que fer plorar, i sí que quan se li pregunta sobre quin és el secret per triomfar en una professió com aquesta, el que diu és que no n'hi ha de secret, que només serveix la constància i, en el seu cas, la sort. A l'actualitat, Pep Plaza... Jo crec que estic convençut que és per vocació, no és per casualitat. Així com l'Eugeni, que ara s'ha fet la pel·lícula, queda molt clar que va ser totalment accidental, que ell era artista però era joier, no li va acabar d'anar bé en el món de les joies i va acabar fent acudits per un tema molt accidental que al final va anar molt bé, però que ell patia per sortir a l'escenari, no? Jo estic nerviós perquè un dia em va dir el Joan Pere, el dia que no tinguis aquestes pessigolles, aquest dia ja pots plegar, però jo encara tinc aquestes pessigolles, però amb moltes ganes de sortir a l'escenari. A l'actualitat, Pep Plaza compagina diversos projectes, és un dels actors fixes del programa Polònia de TV3, també el que fa són presentacions d'actes o pregons de festes majors, ho fa sempre amb aquest to divertit que el caracteritza fent imitacions o tocant la guitarra damunt de l'escenari, i ara fins fa molt poc ha tingut al Teatre Borràs de Barcelona l'espectacle El Substitut, un muntatge coproduït amb Garriga i també amb Pere Angles, amb aquest dramaturg mataroní al darrere. És un muntatge que ja no es pot veure a Barcelona, però amb el qual espera poder fer una gira per Catalunya aquest 2024. Així que el que ens ha confessat és que li agradaria molt poder portar-lo aquí a Mataró. Parlem ara de La Modesta, que organitza demà la seva desena edició. El concert queda dividit en dues parts. La primera es troba centrada en els alumnes d'escola de música i, en canvi, la segona part és on el protagonista serà el compositor mataroní Moisés Beltrán. Comences una mica un format que podríem dir que inclús fora d'aquest espai de la Fundació Iluro, doncs companyes que han vingut a tocar i proposen poder fer un format circular. Que és tan còmode per les persones del públic. És una manera de fer que estiguin més a prop de nosaltres, però també per als intèrprets, que estem super acollides, super ben acompanyades. Jo hi he pogut tocar una vegada d'acompanyament,
però no en format cercle, sinó que davant a dalt d'un escenari. Tenim la sort de que tenim un compositor que ara mateix és el director de l'Universitat de Música de Colòmbia, és compositor d'aquí Mataró, i que l'any passat vam poder-lo tenir. Vam dir, seria ideal tenir música que ens la facin per nosaltres, que és un luxe increïble. I vam fer el concurs, un concurs amb els alumnes de composició de la Universitat de Bogotà, i està volant justament ara l'alumne. Estem una mica en barreja, com sempre, intentem que hi hagi compositores, música del segle XX, XXI, en aquest cas músics catalans. Tindrem la sort de tenir en aquest cas una marimba, que és un instrument que no es pot dir que esté sempre, que ens l'ha cedit l'Escola Municipal d'aquí de Mataró, amb l'Ajuntament, clar, i que ens servia doncs, per poder apropar. I estem bastant contentes de que serà un repertori molt, molt, molt diferent i a la vegada bastant espectacular. I com cada Nadal, els pastorets tornen per omplir els teatres populars dels municipis catalans. Aquesta representació nadalenca és tota una tradició a Catalunya, una tradició que perpetua amb bon estat de salut, però amb el repte de guanyar nous públics i de posar-se també al dia, com explicàvem ara fa uns dies amb els pastorets de Mataró. D'aquest i de molts més temes n'han parlat avui mateix en una taula rodona diferents grups del territori, entre ells els pastorets mataronins. El cantant de Detalles, Oriol de Ramon, qui té una forta vinculació i ha estat present, i és que els pastorets mataronins són uns dels més emblemàtics de Catalunya, considerats patrimoni cultural de la ciutat des del 1981. Aquest any s'estrenaran el 17 de desembre, com és ja tradicional a la Sala Cabanyes. És un viatge. Ha de reflectir també els problemes del 2023, els problemes de la societat actual, i això, transportar-ho, que dels escenaris salti a les platees i que s'escampi, i que la gent del carrer doncs, vegi com un ritual actual assistir als pastorets i gaudir-ne. I qui també torna és la nit de gala de la Fundació al Maresme, un dels grans actes solidaris més importants d'aquesta fundació que organitzen en el marc del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Aquest any el títol de l'espectacle és el Museu de les Emocions, una proposta per tots els públics que barreja la dansa i el teatre per tal de conduir-nos en el món de les emocions de la mà de grans pintors com Gustav Klimt, Picasso o Van Gogh, però també de pintores del territori com són Lila Cavallut i Lila Palomera. L'espectacle té lloc demà a les 8 del vespre al Teatre Monumental. És un viatge, fem un viatge per un museu. Un museu que, bueno, que representa que és el Santi, que se perd i van buscant el Santi. Llavors aprofitem aquesta pèrdua per fer un viatge per les emocions i aquestes emocions les representem tant amb obres molt conegudes, obres de pintors famosos i de pintores també del territori, i a part també ho fem amb coreografies, amb música. Per sí, tant. Fem coreografia, ve una noia també, que es diu Maria, i era que munta la coreografia i nosaltres anem ensenyant. Sí, hem col·laborat amb la companyia Creadans, que ens han ajudat a dissenyar totes les coreografies. Tenim la col·laboració de l'Escola de Música de Mataró, l'Escola Municipal de Música, que sempre ens ajuda, l'Aula de Teatre també. No vull explicar exactament què farà l'Aula de Teatre, perquè ens ho guardem, sí? Que vinguin a veure-ho. I després tenim dos tòtems que ens fan de conductors de la gala, que són l'Espartac Paran i en Pep Plaza. És a dir, que estem molt ben acompanyats. I a sobre tenim l'ajuda dels alumnes, de l'alumnat de l'Institut Mare Mar del Masnou, del curs d'integració social, del cicle formatiu de grau superior d'integració social, que ens ajuden tant en la regidoria, ens han ajudat fent el vestuari, l'atrezzo, i ens ajudaran també dissabte a moure tots els artistes, perquè penseu que som més de... Jo crec que estarem sobre els 50 artistes a l'escenari. Sí. A més, els balls, que eren molt macos també, perquè el meu és matrata, fem amb una cinta, no? I bé, totes les cordes s'organitzen, me surt una, me surt una altra i anem sortint. Principalment la nostra feina com a gestors culturals i com a
com a part d'aquesta família, és donar visibilitat a totes les capacitats, sobretot a les capacitats de les persones que formen part de la Fundació. No? Volem influir, volem posar molt l'èmfasi en això, en les capacitats, en les coses que podem fer. Ara també volem fer un repàs a la cartellera cinematogràfica que, com cada divendres, ens porta les seves novetats. Tu madre quiere venderte. Serás la primera dama del pueblo. Els creadors de la reconeguda Loving Vincent tornen a portar l'animació pintada a l'oli al cinema amb El nombre de la tierra. La protagonista és una camperola polonesa, la Jagna, obligada a casar-se amb un granger ric i gran, tot i que ella està enamorada del seu fill. La noia es convertirà en objecte d'odi i enveja dels vilatans. ¿Por qué se han peleado? Por ti. Pasé al crimen, al subsuelo. Ir contra ellos desde dentro. Esa ha sido mi venganza. Ah, sobre todo de noche, la Vera, l'actriu Lola Dueñas i la Cora, Anna Torrent, tenen una persona en comú, l'Egoz. La Vera és la seva mare biològica i la Cora és qui el va adoptar en circumstàncies poc clares a finals del franquisme. Totes dues dones es troben a Portugal per repassar la història de les seves vides i reescriure els seus destins. Sé com te sientes ahora. A mí también me han engañado. Están disparando, están disparando. Todas las unidades, por favor, responden. El darrer film de John Woo, Noche de Paz, arrenca quan una nit de Nadal un home és testimoni de la mort del seu fill atrapat en un foc creuat entre bandes. A conseqüència del tiroteig, ell perd la veu i quan es recupera decideix entrenar-se per venjar l'assassinat del nen. Els esports els comencem parlant de futbol. Els dèiem al principi que hi ha punts importantíssims en joc pels tres equips que representen les categories més altes a la comarca del Maresme. Tres casos, Oriol Debat, bon vespre, molt diferents els uns amb els altres. Tres realitats ben diferents. La primera, a tercera federació, quina temporada que està fent la Unió Esportiva Vila-Sac. Aquesta setmana, atenció, si guanya, juga a casa, podria situar-se en posicions de play-off per estar en posicions d'ascens a la segona federació, tot i que queda moltíssima temporada, però sobretot el que això significa és que la salvació s'apropa, no? Si es van sumant punts amb un equip que en principi el seu objectiu era mantenir-se. Més avall, a la primera catalana, i tenim la cara i la creu, com fa setmanes que ho expliquem. El Futbol Club Argentona es pot situar encara més líder si guanya aquest cap de setmana en un desplaçament molt complicat al camp del Manlleu, i el Mataró juga a casa. Al Mataró se li esgoten les jornades, amb el nou entrenador Romero buscarà de sumar 3 punts i començar a guanyar partits per mirar d'abandonar la cua de la primera catalana. Els repassem tots tres. Cap de setmana intens al futbol maresmenc, començant pel Vila-Sac, que tornava al camí de la victòria davant la Pobla. Torn per la visita del CUE, partit a casa davant la Rapitenca a les 5 de la tarda al Xavi Ramon. Tant maresmencs com tarragonins començarien la campanya de la tercera federació amb objectius idèntics, la salvació. Però 12 jornades després, les dinàmiques són oposades. Com podeu veure, la victòria vilassarenca els posaria als play-off, mentre que el rival d'aquesta setmana, ni la victòria, els col·loca fora del descens. Això pel que fa a la tercera, perquè a la primera catalana hi ha partit d'alt voltatge, l'Argentona. Encara el partit més complicat de l'any, visita el Manlleu. A priori, l'equip per la primera plaça de la primera catalana. L'Argentona també es va refer de la primera derrota aquest passat cap de setmana amb la victòria al Cangibert. I aquesta és la prova de foc per conèixer el seu destí. Mentre que el Mataró vol refer-se de la pèssima situació. Primer partit de Toni Romero a la banqueta mataronina pel partit contra el Caldes de Montbui. Un altre dels equips
que està ben amunt de la classificació. Passem a parlar de bàsquet. Ahir ja fèiem aquesta prèvia del Telenom Boes Mataró, que juga contra la Penya, però ens queda parlar dels altres tres equips. També tenen partits diferents, i si comencem parlant per aquesta Lea Plata de l'OMS Unisportiva Mataró, déu-n'hi-do el desplaçament que els toca. Desplaçament complicat, però també ens ha ensenyat aquest equip que vol guanyar qualsevol pista en una situació semblant a la del Club Hoquei Mataró. I recordar que a la Lliga Femenina Challenge, tal com deies, el Telenom Boet el podran veure per aquesta casa gràcies a la xarxa a partir d'un quart de set de la tarda. Repassem tota l'actualitat basquetbolística del cap de setmana. Després de la derrota per pràcticament la mínima de l'OMS Unió Esportiva Mataró, el repte que l'espera ara és majúscul. Visita el líder imbatut, el Madera Sorli Benicarló. És l'únic equip al grup que ha guanyat els 9 partits jugats, és el segon equip amb més anotació i amb menys punts anotats. Guanyar la seva pista sembla més un atreviment que una aposta, però un cop dins la pista els mataronins poden girar la dinàmica del maig, que juga diumenge a les 6 de la tarda. Per la seva part, el femení juga a casa, demà a les 7 de la tarda. Les visita el Náutico Tenerife, l'equip que té justament per davant. Comparteixen el balanç de victòries, dues, però no el de derrotes, i és que les Canàries han jugat un partit més que han perdut. En cas de vèncer, suposaria passar per davant amb un partit pendent. A la Lliga EVA, el Mataró Parc Boet juga a Montgat. Els maresmencs són coers amb una victòria en 9 jornades. Sobre el paper, els mataronins s'hi desplacen com a favorits. No obstant, alguns dels seus partits s'han resolt per diferències prou curtes. El duel es juga demà a 6:45 de la tarda. Ara en veiem alguns casos d'equips que juguen davant de l'equip que té just davant la classificació. Sí. És el cas del Club Hoquei Mataró, que marxa a les Comes d'Igualada davant d'un equip que té a tan sols un punt. Ja ho sabem, un Club Hoquei Mataró que tant li és el rival, que té una premissa molt clara: rascar punts allà on sigui, més si és a casa d'un equip que el tens a tocar a la classificació. A veure com els van les coses, els homes entrenats per Joan Carles Vadillo. El Club Hoquei Mataró busca la primera victòria fora de casa. De moment només han arribat 2 empats a domicili i ara té per davant tota una oportunitat. Marxa a les Comes d'Igualada, l'equip que té just per sobre la classificació. Té 9 punts, un més que el Mataró, i també ha guanyat tan sols 2 partits. A més, els de la Noia són l'equip menys golejador de la categoria, amb 16 gols, mentre que el Mataró és qui n'ha marcat més d'entre els 8 últims de la classificació. Les Comes porta bons records als mataronins. Al maig del 2015, a la penúltima jornada de l'Hoquei Lliga, el Mataró de Vadillo guanyava per primer cop fora de casa i remuntava un 4-1 que els baixava automàticament de categoria. El resultat, 6-7. I si ens remuntem a aquest setembre, els igualadins també van cedir a casa a la Lliga Catalana, en aquest cas per 4-7, amb 3 gols de Burguillos, 2 de Jordi Pérez i un d'Oriol Lladó i de Lluc Vila. El duel es juga demà a partir de 8:45 de la nit. Arriba la primera victòria fora de casa. Una competició, com agradem, que s'aturarà perquè tenim un europeu pel mig amb possible representació del Mataró. Burguillos està preseleccionat amb la selecció espanyola. Faltarà veure després si queda en la selecció final d'aquesta selecció. Són bones notícies. La Lliga s'aturarà. I també fa goig veure que en aquestes imatges d'arxiu, d'alguna manera, el Mataró es podria dir que té una mica les mides preses a l'Igualada, a veure si tenen sort. El que no m'ha acabat d'entendre en aquesta prèvia de la jornada... És això d'aquí darrere. Sí, s'enfronten animals contra animals. No, és un partit del futsal Marlex Mataró, de la segona divisió B de futbol sala. Un duel inèdit a hores d'ara, entre dos equips que no s'han enfrontat mai. I les Corts se simbolitza amb un mamut, que és el que veiem de verd a les imatges. Com a l'escut mateix de les Corts. I aquí hi ha aquest creuament. Entenem que el futsal, per tant, són els porcs senglars. No, en teoria no ho sabem, però sí que són qui es vol menjar el mamut. És una mica aquesta filosofia, a vegades, dels community managers, que hi posen creativitat i tal, i que a vegades, buscant els destacats d'aquesta prèvia de la jornada, ens fan riure una mica. Doncs els senglars de Mataró intentaran menjar-se el mamut de les Corts, a veure si li va bé les coses a l'equip de Niki i de Déu, al Campus Nord. De moment,
en la seva nova situació, l'equip es manté en una part privilegiada d'aquesta categoria. Esperem que arribin els 3 punts i que més enllà de la prèvia animada i divertida que tenim, doncs arribi també la victòria i la puguem explicar el dilluns. Ho veurem dilluns, ho veurem dilluns. Però el que veurem avui és una entrevista interessant i també força especial d'aquí uns minuts. Molt especial, un convidat de luxe. El veien en imatges, ni més ni menys que Paco Clos. És un dels jugadors mataronins, dels pocs jugadors mataronins que ha jugat amb la selecció espanyola i que ha jugat amb el Barça de futbol, amb el Futbol Club Barcelona. Pepito Ramos, Lamine Yamal, Paco Clos. No n'hi ha gaires més que hagin aconseguit aquest doblet. Doncs Clos va ser entrenat per Terry Venables, l'entrenador anglès que ens ha deixat recentment, i aprofitant aquesta mala notícia, doncs recordarem aquell Barça de la final de Sevilla contra l'Este Agua i els moments de Paco Clos com a futbolista, un futbolista mataroní que ha viscut tota la vida a Mataró, que va sorgir de la Juventus i que segurament tindrem una conversa entretinguda amb la companyia també del professor del Tecnocampus i amant de l'esport i de la història de l'esport com és el Miguel Guillén. Doncs ara ho podrem veure d'aquí uns instants i ens hi retrobem ara i dilluns, Oriol. Fins dilluns, Francesc. Avui l'arxiu de la televisió de Mataró ens porta a l'any 2005 a la zona de la Tordera i en un conflicte entre l'Agència Catalana de l'Aigua i els pagesos. Pep Andreu. Exacte, un conflicte entre els pagesos de, diguéssim, la Baixa Tordera, la zona que hi ha entre l'Alt Maresme i la Selva, en concret les poblacions de Tordera, Palafolls, Malgrat i Blanes, perquè els pagesos estaven indignats perquè l'Agència Catalana de l'Aigua els hi volia aplicar un nou cànon de l'aigua que, segons ells, era injust. Per què? Doncs perquè deien que se'ls gravava per fer servir l'aigua de la dessalinitzadora de Blanes, deien, però quan nosaltres, els pagesos, pràcticament no la fem servir, i a més, per fer servir l'aigua d'uns pous que hem construït nosaltres mateixos. Per tant, deien que no pagarien dues vegades pel mateix, que a més, era un greuge perquè aquest nou cànon, aquesta nova tarifa de l'aigua, no s'aplicava ni als particulars ni a les indústries, deia, perquè els pagesos hem de ser sempre els que acabem pagant per tot. Per tant, els pagesos, això afectava uns 300 pagesos, em penso que ho he comentat, i el que van fer és una mobilització, com acostumen a fer els pagesos, agafar els tractors i sortir a la carretera. I a partir d'aquí parlem-ne. Deien, home, l'Agència Catalana de l'Aigua ara vol negociar. Diu, coi, primer negociem i després parlem de la tarifa. Diu, en canvi, ens han aplicat primer la tarifa i ara, un cop han vist que ens mobilitzem, volen parlar amb nosaltres. La qüestió que la notícia estava servida i així la vam explicar a través de Televisió de Mataró. Més d'un centenar de tractors de la Baixa Tordera protesten contra l'aplicació del cànon de l'aigua. Creuen que és un abús perquè els pous se'ls van construir ells mateixos i, per tant, no han de tornar a pagar per aquestes infraestructures. També critiquen que l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, hagi iniciat les negociacions després d'haver decidit aplicar-los al cànon. Més de 100 tractors van fer una marxa lenta ahir per les carreteres del nord del Maresme i la Selva per protestar contra l'aplicació del nou cànon de l'aigua. No volen que se'ls cobri una tarifa de l'aigua per la dessalinitzadora de Blanes perquè afirmen que no en treuen cap benefici. També consideren que se'ls farà pagar per unes infraestructures que han construït ells mateixos i critiquen el procediment que ha seguit l'Agència Catalana de l'Aigua. Primer ha decidit aplicar la tarifa i després ha obert negociacions. La seva intenció és que primer reconeixem que hem de pagar aquesta tarifa i després negociem el que vulguem. Nosaltres no estem d'acord a voler negociar aquesta tarifa de cap manera, perquè ens sembla que si hem d'entrar en una taula de negociacions, hem d'entrar a 0-2 i començant a parlar. No podem entrar ja tinguent una espasa a sobre que ja ens clava i que ens perjudica totalment. Mai hem pagat aquesta aigua de rec, és una cosa nova, és una cosa nova que s'ho treuen de la butxaca, per mi en van de recaudar, no sé on volen arribar, i això és un atac d'oli que es vol escampar tot Catalunya.
L'aplicació d'aquest cànon afecta uns 300 pagesos de la Baixa Tordera, dels municipis de Tordera, Palafolls, Blanes i Malgrat. En cas de no arribar a un acord amb l'Agència Catalana de l'Aigua, els pagesos afirmen que aniran més enllà de fer tracturades i no descarten fer boicot al pagament d'aquesta tarifa. Els pagesos també se senten menys tinguts perquè afirmen ser els únics que estalvien aigua i perquè des de l'ACA no es contempla la possibilitat d'aplicar aquest cànon a les indústries i als particulars. Des del PSC i en un comunicat de premsa, la diputada Teresa Aragonès afirma que s'ha de mantenir un debat amb els pagesos afectats abans de decidir aplicar el cànon. I en efecte aquí veiem aquestes manifestacions tan típiques dels pagesos, que és agafar els, com deia, els tractors, sortir a la carretera, aquí no en passa ningú i després, si vens, ja parlem. Exacte. Bé, passaven. El que passa és que va, una marxa lenta amb 100 tractors, vaja, posa-t'hi la cua. Bloqueges bastant la carretera, diguem. Bloqueges. Per tant, saben que tenen una eina contundent per fer manifestacions com són els tractors. Ho hem vist en aquesta notícia, però podríem recuperar moltes altres amb els pagesos protagonitzant protestes. Fins dilluns, Pep. Fins dilluns. Igual. Abans de donar pas a aquesta entrevista d'esports, el que fem és repassar novament els titulars d'avui. L'Ajuntament de Mataró cedeix a la Generalitat els terrenys on es construirà el nou centre assistencial. L'ampliació de l'hospital servirà per acollir els serveis que ara mateix presta l'Hospital de Sant Jaume i Santa Magdalena. L'Associació en Defensa del Patrimoni de Mataró segueix ferm en la decisió de no tocar Cala Madrona del seu lloc, ressaltant la importància del jaciment arqueològic. Agàpit Borràs ha estat l'encarregat d'elaborar el torró d'autor d'aquest any. Amb la intenció de fer reflexionar sobre el futur de Mataró, ha plasmat les 12 xemeneies de la ciutat. I en futbol, la Unió Esportiva Vilassar de Mar es juga si guanya a entrar en posicions de play-off d'ascens. L'Argentona consolidaria el liderat de Vensa i el Mataró no pot perdre més partits.